silencio y en secreto te amaré. Bona nit a tots i a totes. I no volia deixar passar la taula aquesta que hi ha al costat, que no senten discriminats, que se jurisquen a Moratros, al grup de Moratros, ja que estem celebrant així la festa del dimoni de l'any d'aquesta associació de veïns de Sant Rafael. Jo només demanaria que senten igual que Mollons, encara de feliç, d'orgullós de veure a tots vosaltres així. I ara li passaré la paraula al meu germà, que no podia ser menys, que vull que digisca unes cosetes. Per favor. Si em preguntaren, algú em preguntara pel carrer què és l'associació de veïns de Sant Rafael, em resultaria gens difícil explicar-ho. Els últims esdeveniments que estan ocorrent a Espanya són reflex del que ja fa anys està fent-se en l'associació. He llegit tots els exemplars de la revista. Tinc familiars molt implicats en ella. Ja fa anys que ens consta que l'associació mai ha deixat d'alçar la seva veu. Les seues reivindicacions i el seu treball a favor del que preocupa el barri, a la seva gent, del que el barri necessita, de les seues aspiracions i projectes. I s'ha fet sempre com s'ha de fer. Com avui sembla que vulguin dir-nos com es fa, és a dir, són els veïns i veïnes els que millor saben els que fa falta. Quines coses els agradaria tenir en el barri per a fer la vida de la seva gent molt més agradable. I això es treballa, es parla dins de l'associació, es concreta en projectes i es transmet a l'equip de govern de la ciutat. És aquella forma de treballar i governar des de baix cap amunt l'essència de la democràcia. I això sembla que ara està descobrint-se en Espanya. I així, en la nostra associació, s'ha fet sempre, i amb tots els equips de govern que hi ha hagut, hagin sigut de la tendència política que hagi sigut. Tots i totes estem molt satisfets que així hagi sigut, i així continuarà fent-se. Però res de tot el que s'ha dit podria dur-se a terme si no hi hagueren persones concretes, persones que dediquen moltes hores del seu temps, d'una forma completament altruista, a moure el cor i el motor de l'associació. I cadascú ho fa des d'on pot, des del seu lloc de treball, aportant idees o reivindicant situacions o venent loteria. Tot és bo amb tal d'implicar-se i aportar i sumar. I això és el que cada any vol destacar, reconèixer i premiar l'associació. En el dimoni de cada any es pretén posar, donar cara a tot aquell esforç positiu. Cada any és una persona, però en la cara d'aquesta persona volguérem que es veren reflectides totes les persones de l'associació, perquè totes ho mereixen. Certament, unes més que unes altres, però totes. El dimoni d'enguany és mereixedor de totes aquelles qualitats i reconeixements. Des de fa ja molts anys està col·laborant amb l'associació d'una manera discreta, sense fer soroll, sense aparèixer en cap tipus de càrrec a la Junta. Ell i la seva família han estat sempre implicats en moviments socials d'aquells que sempre sumen i mai resten, ajudant sempre des de les seues possibilitats i des del seu negoci a totes aquelles persones que han necessitat la seva ajuda. Si dic que el dimoni d'enguany va néixer en 1953, que és el segon de 4 germans, que allà per els anys 70, amb l'ajuda de sa mare, va muntar un negoci d'alimentació.
que es va casar i està molt ben casat en Conxina, que han donat 3 vides, 3 fills, Inés, Juan Carlos i David. Falso y en lo cierto, con el corazón abierto, por ser algo perfecto. Te amaré, como no está permitido. Bueno, però moltes gràcies d'haver pensat en vosaltres, perquè pues ahí lo que passa, que quan te pillen, te pillen. En lo que hi xerran les dones, ja sí que no sabia dir res, eh? Però enganyat, enganyat. No sé què dir. Pues que és una cosa que mai te l'havies imaginat, que no? Mai se l'havia imaginat. Gràcies a tots per haver pensat. Sí, moltes gràcies a tots, però... Però no s'ho mereixia, no s'ho mereixia. Por ponerte algún ejemplo, te diré que aunque tengas manos frías, te amaré. Con tu mala ortografía y tu no saber perder, con defectos y manías, te amaré. Te amaré, te amaré, porque fuiste algo importante. Te amaré, cuando ya no estés presente. Pues jo ha sigut una còmplice del president i quan m'ho van dir a mi, pues jo em vaig quedar molt sorpresa. Jo dic, però nosaltres que han fet... A veure, no som tan això per mereixer un premi del barri, no? Però el president va dir, pues sou del barri, sou 40 anys, el meu home està 40 anys al servici en un comerç, entonces ens coneix molta gent del barri i tot, i ell pues, va veure que si han pogut col·laborar en alguna cosa, pues han col·laborat. I bueno, per mi ha sigut una alegria molt gran que pensaren en nosaltres. I vull agrair-los a tots el que haveren pensat. Bueno, per què? És que no n'hi ha paraules. Quan el passa una cosa bonica, pues no saps mai com reaccionar, però molt bé, sempre es reacciona molt bé. I això... Jo, però enganyat del tot. Jo no m'esperava res. Estaven fent una celebració familiar i ell es pensava que era una celebració familiar, però quan han dit l'any que va néixer, diu, mira, el mateix any que jo ha nascut. I, clar, després ja ha caigut que era la dona, eren els fills, diu, pues això sóc jo. Com? Que me l'han pegat com a un xino, tio. Però com ha sigut la emoció que t'has... Jo no m'esperava res. Però quan has sentit el nom de la teua dona i dels teus fills, què has pensat? No pensa res, jo què sé. Quan a una persona la pillen imprevista, pues la pillen una sorpresa total. Pues sí, gràcies a tota la Junta de Veïns per haver pensat en nosaltres. Jo crec que sempre a veure, no han fet tantes coses, però bueno, per això els ho agraïm encara més, per haver pensat en nosaltres.